Des de secretaria us volem donar la benvinguda al centre i comentar-vos diversos aspectes del funcionament diari del nostre institut. Primer de tot, des del curs passat estem utilitzant la plataforma de pagament segur de l'UTPB Escola, que sabem que alguns de vosaltres ja coneixeu, per tal d'agilitzar els pagaments i també la comunicació amb famílies. Més endavant ja us explicarem com funciona. En el cas que necessiteu fer ús del servei de menjador, el nostre centre compta amb un servei de cuina diari pels nostres alumnes i pels professors que ho necessitin, gestionat per l'AMPA del nostre centre. Per qualsevol dubte, neguit, imprevist o pregunta que tingueu, us podeu adreçar a secretaria on la Petri o jo mateixa estarem encantades de resoldre allò que ens plantegeu. Pel que fa a la preinscripció del curs 2021, de moment encara no sabem dates, no coneixem el que serà i anirem penjant la informació a la nostra pàgina web. Ens agrada estar en contacte amb les famílies i és per això que, aprofitant la nostra pàgina web, pengem totes les activitats i tot el que es fa des del centre a la pàgina i també totes aquelles comunicacions urgents que volem fer arribar a totes les famílies. Ja per acabar, volem presentar-vos l'AMPA del nostre institut, que col·labora amb moltes de les activitats i programes que fem en el nostre centre, com ara, per exemple, la socialització, les extraescolars, el servei de menjador, tal com us he comentat abans, i també amb moltes de les festes que s'organitzen, com ara, per exemple, Sant Jordi. Des d'aquí volem agrair la col·laboració desinteressada que fan aquestes famílies cap al nostre institut i també volem fer una crida a que us animeu a participar d'aquesta organització, ja que si treballem tots junts el que farem serà millorar la nostra comunitat educativa. Moltes gràcies i a reveure!